Bueno, així més o menys està bé. Va, obrirem el joc. No, de moment no us pujo un lloc als directes. Perquè, bueno, com que li estic pillant el truc i tot, tampoc crec que tingui molt valor. Però m'agradaria tenir-los gravats perquè em fa gràcia, no? Tenir els primers directes, però l'OBS no em deixa perquè no trobo la ruta d'on guardar per guardar els vídeos. Però bueno, aquí al Twitch en teoria se m'han de guardar durant 14 dies, diria. Bueno, som-hi. Aviam que res estigui molt fort. Com se sent? Se sent el joc? No, segurament no, perquè no el tenia obert encara. O poder és que he baixat... Poder he baixat el volum del joc? Que raro, no se sent. Vaig a veure... Àudio, vale, sí. Estava baixat. La música així mateix. Digueu-me com se sent tot una mica. Per cert, he de tenir un mòbil a mà perquè us llegiré per aquí. Vale. Ens vam quedar aquí aquesta dungeon. Guai. Welcome to Grace Look Depths. Dice Lord 3 runes are in effect. Today's rule is extra. Ether has increased effect. Vale. Espera. M'he de posar al xat, si no malament. Vale, ja tinc el xat aquí. Això, digueu-me... si s'escolta molt fort o alguna cosa. Estem a punt de pujar al nivell 4 ja. El qual està guai, perquè el boss és nivell 6. Vale. Epa, que se m'està aquí reproduint l'àudio del mòbil. Vale, ja està. Ei. Vale. Hola, no pot ser. M'he quedat aquí encallat. Ah, no. Vale, vale. Només era un sustillo. Però i com se suposa que... Ah, vale, puc moure així també. Yep, vale. Bueno, primer l'he de posar allà. He d'agafar això. Vale, deixo aquí. Bueno,
Bueno, puzzles molt bàsics de qualsevol joc. Epa! No em pot atacar en teoria aquesta. Usta! Epa, què està passant aquí? Com... Com puc entrar aquí? Vaya, vale. Pasando. S'escolta bé? Guai. Aquí les herbes aquestes a vegades hi ha enemics amagats, però no sembla el cas. Ja està la dungeon. Opa! Level up. Toy upgraded. Guai. M'ha millorat alguna arma. Ja està. Vaya merda, no? Sembla que hi ha algun altre. Hi ha algun altre camí. Sí, per allà. O és la sortida? Ai. Què collons? Sí, suposo que ja està, no hi ha res més. Bueno, no ho sé, la veritat. És que era una mica confús aquest mapa. No l'he acabat d'entendre. Sí, no? Els cofres donen molta experiència. Suposo que perquè el joc el que vol és que facis dungeons més que matar enemics randoms de por ahí. Sí, sí, és raro. Posava que m'ha millorat. Vale, m'ha millorat el yo-yo. M'ha millorat el yo-yo. No sé què més tinc per aquí. Això em don... Ingredient poison element to elemental resistance. Poder molaria més canviar-lo per aquest, no? Que els enemics quan et fan mal es fan mal ells mateixos. I aquest és més per la... Vale, per el danyo de Eder, que suposo que és el danyo de la mazmorra del boss. Aviam aquí, això està guai. Això també, i això de conya. Vinga. Et dona... M'ha donat 75 ara, d'experiència. A veure aquest, 38. No està mal. Hola vostè, què diu? You know they say there's a cruise on Dito, right? I wonder... Bueno. Guai, guai, guai. D'aquí poc ja tindrem 1000 d'or i podrem comprar alguna de 100, em sembla. Se'm veu molt cremat, no? Perquè tinc una làmpara d'escriptori aquí. Opa. Cabrón.
Aquí ja he entrat. Sí. Vale, guai. Sí, oi? Sí, sí. Quan més nivell, més XP. Is it just me or does the water seem little purplish to you? Is this one... Què més m'ha Vaya tonteries. Què diu la gent d'aquest món? És ben bé que no van a l'escola. Aviam. Lep. Vale, cap on podríem anar? Crec que tiraré cap al poble. La pols brillant aquesta és que és difícil d'explicar, aviam si... O sigui, cada zona té com un d'aquests personatges que és com el més fort, diguem, que si t'hi fixes tenen com una corona al costat de la seva barra de vida. I quan mates el de la corona representa que aquesta corona passa a un altre enemic. I l'altre boss d'aquella zona és el que li hagi passat aquesta pols brillant. Suposo que vols dir això. I no sé si es pot utilitzar a favor teu, diguem, no sé si aquesta pols, la corona aquesta, dona més experiència i fa que els enemics siguin més forts. Per tant, lo intel·ligent seria deixar-lo per l'últim perquè pilli més força, més experiència i tu quan el matis obtenguis més experiència a canvi. No sé si es pot utilitzar en aquest sentit, però vaja, és això. Veus, aquest no té res, aquest és normal, diguem, aquest tampoc. Hauríem de tenir una corona aquí al costat de la barra de vida. Aviam, poder aquell. Va, no, tampoc. Veus aquest? Aquest té la corona. Però bueno, és nivell 2 igual que l'altre, o sigui, tampoc és que... No ho sé, poder et donen més diners. Veus? Ara jo he anat cap aquí. I ara ha de ser aquest, sí. Ara m'ha... Deixa anar com fragments. No sé si poder et donen més pasta per aquests o com va. Ai, no. Burro. Vale, va. Se sent bé, no? M'heu dit tot. De moment veig que no es lagueja, el qual em fa bastant feliç. Què passa? Deixa'm atacar-te, no? Almenys. Joder. Són immortals, o què? Mora't. Epa! Un pingüinillo. Aquest li he de portar... Epa! Vale. Ara en teoria ha anat a la casa del pingüí. Que no recordo on és. La veritat. Bueno, ara ho investigarem. Epa! No, jo volia el yo-yo. Uf!
Uah, aquests... Són uns cabronassos, perquè van curant a la gent. Ja començo a estar bastant overpowered, Opa. Vale, aquests així vermells exploten. Que hi vaig morir per un d'aquests fillassos. I lo interessant seria... matar-los amb el yo-yo. Boom. Vale, poseu-vos en fila, macos. Epa. Vale, he gastat l'estamina. És el primer cop que em passa això. Perquè no he utilitzat gaire mai els yo-yos ni aquests objectes. Vale, aviam on queda. Epa. Vale, ja estarà això. Suposo que la corona aquesta també és una manera d'indicar-te que has matat tots els bitxos d'una zona, entenc. Perquè quan la cosa aquesta no va cap enlloc, representa que ja no hi queden més bitxos. Entenc. No vull lluitar contra aquesta encara. Però vull anar cap a dalt. De res, per l'explicació. Ja et dic, no sé del cert ben bé si és així, però... Collons, sempre em passa el mateix, tio. Semblo burro. Espera, aprofito un moment per mirar el Telegram i que tot estigui guai. Tancaré el Chrome, que no vull... que vull que tiri bé l'assumpte. Vale, va, faig un spam més de res. Aviam si entro... Soc molt pesat, pels grups i això, tio, em fa com pal, saps? I ser tan pesat, però bueno, és que és l'única manera que hi ha que entri algú, no? I... Spam. La penya em pillarà mania i tot. Mira, ara ha entrat algú més, sembla ser. Vale, aviam. No tornis enrere, un altre cop, sisplau, Pau. Para de fer el gilipolles. Oh, un altre pingüino. Vés amb el teu papa, pingüino. Vés amb el teu papa, collons. I en teoria, si vaig trobant pingüinos d'aquests, el senyor pingüí el senyor pingüí em donarà com millores, no sé de què. Vale, veus, ara la pols aquella que sortia dels enemics ja no ha anat enlloc. Això vol dir que en aquesta zona ja no queden enemics. Pel que entenc, no? Ho comprovarem per saber si és així.
Sí, veus? Ja no queda cap enemic. I aquesta casa segurament ja hi hem entrat. Així que passando. Allà hi ha una dungeon que no he fet, diria. Doncs som-hi. Som-hi. Començo a estar bastant overpowered, amb la tonterieta. Vale, aquí hi havia el bitxo aquest. Vale. Aquesta em parlava de la Serendipity, que és la deessa aquesta. La bolaneta aquella tan mona. Que teòricament li he d'entregar les gemes aquestes que tinc a dalt, que posa 300 i pico. Teoria li he d'entregar, però diria que no en trec res, a part de que em restauri la salut, el qual també puc fer dormint. O sigui, em sembla bastant inútil la deessa aquesta de moment. No sé si tindrà alguna altra funcionalitat, però... Vale, aquesta dungeon no l'he fet, diria. Oh sí, és que ara no ho veig bé el mapa. No l'he fet. Tindria que sortir vermella si l'he fet, i crec que no surt. Ah, calla, sí que l'he fet. És aquella que només et donaven pasta, hi havia com tot de gerros. I traies bastanta money. Clar, com suposo que no és una... Els enemics reapareixen. Com que suposo que no és una dungeon de matar enemics, per això no surt en vermell, perquè resulta que no l'he acabat. Cap allà no podem anar. Cap allà tampoc. Pues vaya putada. Saps? No ens queda gaire mapa, per explorar, em sembla a mi. M'agradaria trobar la casa del pingüino. Del senyor pingüino. Aquesta? No. Aquesta poder és la casa del pingüino. Tampoc. Ai, però aquell cofre no estava obert. Diria. Opa! Que se'm cau el mòbil. Hòstia, crec que m'han donat un nou heroi. I quan torni a començar una nova aventura el podré pillar. Guai. Això sí que mola. Veus, cap aquí no puc baixar, perquè hi ha l'interrogant aquest. Quina ràbia que el pingüino no tingui un icono personalitzat, diguem, al mapa, perquè ara no sé on collons para.
Com anem de nivell? Guai. Ah, cabró. Podria provar noves armes i cosetes, no? Perquè tinc molta cosa per aquí. Va, provarem això. Clar, aquests no l'activen perquè van pel l'aire. Que cabrons. No la puc recollir. Hola! Que imbècil. Pensava que la podria recollir. Curis, senyor. Ja tens 1000 monedes, hòstia. Guai. Pues... aniré al poble. Perquè segurament podrem comprar alguna de decent ja. I aquí hi ha això, que per obrir-ho, segurament he de fer servir algun tipus d'arma elemental d'electricitat, que no tinc. Collons, tio, no volia tirar la mina aquesta, ara no la puc recuperar. Bueno, he fet servir les Ah, guai. Guai, guai. He fet servir les mines més cutres també, o sigui que... tampoc passa res per haver-les gastat. És casa meva, no? M'agrada molt l'animació i, bueno, tot el disseny de personatges i d'escenaris. És l'hòstia. Cap on havia d'anar per anar al... Opa! Al poble. Va, sí, cap allà. Opa. Sí, li han tret un micro lagazo. Mola, mola. També tinc algun altre joc pensat. Hi ha el Goner, que és un joc que m'agrada molt, que és un roguelike pur i dur. És com... una barreja entre Nuclear Throne i Mario Bros. Per entendre'ns. Aviam. Això m'interessa.
Ah, no, que aquest és el que li he de donar jo. No, no, aquest el vull per mi. Amb el Fire Attack fa més mal, no? És que l'Eder no sé què és, realment. És algun tipus de verí o... O és més efectiu contra els monstres de la dungeon del boss, perquè és com lila, igual que allà. De moment diria que no em convenç. Anem a veure què podem comprar amb 1000 monedetes. Ei, col·lega, ets germà meu, no, tu? Això mola, però això potser és millor. Comprarem això de moment. The food. M'encanta el robot aquell. Vale, aquí no ho puc fer servir. Va, aviam què et puc donar. Va, això. Aviam què tens. Take no damage from dels projectils. Hòstia, això està bé. Això està molt bé. Entrarem aquí, que és com un museu o alguna cosa així. I aquest senyoret. Vale, ara t'apareix aquest. El Puku. Qui és aquest jove que va amb tu? Podria ser l'heroi de la profecia. És bastant meta, en plan, es fot bastant amb tota la típica historieta de l'heroi i tal. És bastant d'aquests jocs autoconscients, de que són uns jocs en certa manera i fa moltes brometes sobre el món dels videojocs i l'electrònica, etc. Bueno. Em pots ajudar amb alguna cosa o només em donaràs la xapa? Sabria que l'espasa reviuria. Pensava que no viuria suficient per veure-ho. Els temps han sigut horribles des de que el teu predecessor va fallar en derrotar la Momo i vam veure'ns forçats a viure sota les seves ordres. Va ser la setmana passada. Vale. Merci, crac. Això encara no ho havia... Diari, no m'interessa. Podem... Hi havia alguna pista allà... No ho sé, la veritat. Té cicle dia i nit i també té com canvis meteorològics. Està guai, això. Vale, va. Anirem cap a l'oest, ara.
Aviam què podem trobar. Vull provar la nova joguina. Aquesta. Ah, és amb el triangle, és veritat. No em funciona! Per què no va? Ah, poder només he de fer així. No? Vale, vale. Burr. Ah, els atordeix. Guai. Això està molt bé, la veritat. Ja de bé. Mola. I quan estan atordits els hi fas crítics a saco pago. Ole. Ole. Vale, va. No sé si he de baixar ara. No. He de seguir cap a l'oest. Com he dit. I aquí... Bé. Bé. M'ha agradat això. M'ha agradat molt. També amb una bomba podria haver fet, segurament. Poder no feia falta que ho fes amb aquest objecte en concret. Però mira. M'agrada que els objectes i les coses no interactuïn només amb una cosa. És bastant... Està bastant correcte el joc en aquest sentit. Tots els sistemes estan bastant connectats. Per exemple, la mina, que he posat al terra abans, després m'he donat que amb el yo-yo la podia activar des de la distància per no rebre amb el yo, no? Passant per sobre o intentant activar d'una altra manera. El qual mola. El que no faig servir mai és la pistoleta, però perquè és que la vaig intentar fer servir i crec que no els hi fa ni mal. Mira, veus, no fa res, això. Què cony? De fet, crec que m'ho trauré, perquè és que no serveix de res. I em posaré això. Vale, aquí ja són del meu nivell. No! Hola! Quina merda! És com que... no pots apurar-ho del tot. A la que passes... d'on hi ha ara el meu personatge, passa directament... Tu, vés amb el papa. Aquí no hi pintes res. Merda, collons. Ui, la merda. L'he liat una mica. Aquests són molt cabrons, tio. Guatxi. Vale, ara puc anar avall, no? Que encara no hi he anat. Això és el mal d'Eder, el que tinc ara mateix. No entenc què fa, la veritat. Que faig més mal, menys mal, jo? Què vol dir això? Què vol dir aquest pou? Perdó, que no miro el xat, El Kazoo que et diu per fer servir en el mapa... Això, el Travel Kazoo és per sortir de les dungeons. És la cuerda buida del Pokémon, perquè ens entenguem.
Hòstia, mamon. Vale, això era una dungeon, el pou aquest. Oh, guachi. Ja, què m'expliques? Welcome to the room hall. Today's rule is... all enemies regenerate their health. Hòstia puta. Va, els enemics es curen la salut. Imagino, de normal ja se la curen, imagino, o no? Vale, aviam. No! Quin fail. Catabum. Colló. Iepa. Hòstia. Pensava que em matava, què? Però no. Falsa alarma. Ok. Som-hi. No he entrat allà baix. Anem-hi. No em vull deixar res. Soc molt completista. Uf. Ja ho veus tu. Per aquesta merda he fet tot això. Ala. Me l'havia de menjar, alguna o l'altra. Putos zombis que et poten a la cara. En plan... En plan col·lega borratxo. Hòstia, però tenen molta cadència, tio. És molt cabron, això. És un enemic. I no li faig gens de mal. Bueno, no li feia gens de mal fins que de cop li he fet molt mal. No he entès aquesta... defensa random. Hòstia, aquesta dungeon sembla gran, Sembla prou gran, aquesta dungeon. Aviam. Epa. Hòstia, he d'anar a la botiga dels stickers. Que tinc uns quants còdics d'aquests. És molt guai perquè les armes es diuen toys, joguines, i les runes o efectes passius es diuen stickers. És molt Cartoon Network aquest joc. Tampoc diria que està enfocat per nens, perquè tampoc és ultra senzill i té bastants truquis. Hòstia, nivell 6 aquest, Aquest és del nivell del boss. Uala. És bastant xeto aquest.
el peu aquest del Bigfoot, la veritat. Em sembla molt OP. Aviam, prou ja, no? Hòstia, nivell 6 la rata aquesta també. Opa. És molt gran aquesta dungeon, Joder. Una mica de sort pugem al nivell 5, no, ja? Pas un moment. Ai, no! Hola. Avui el més segur que no faré tan rato, poder. Ahir vaig fer... Ui. Ahir vaig fer fins les 6. Avui em sembla que... Que no, perquè a les 7 he d'anar a treballar. I no... Ups. I no vull apurar tant. No puc passar cap allà. Per què? Ah, amigo. Ara sí que podré. Sí. Hòstia, merda. Uf. Buah. Això ha sigut de traïció totalment, No m'ho mereixia jo, això. Això sembla ser el final de la dungeon. Sí. 400, sí. He d'anar al Hall of Swords, que és allà on he estat ara, que he parlat amb la tortuga aquella, i fer servir allò per recuperar documents o no sé què. No he explorat tota la dungeon, per això. Em quedo aquí i l'exploro una mica més o anem per ahí? Vaig un moment a fer-me un cafetó i ara torno.
ja sóc aquí. Perdó. Perdó. Sí, no? Acabarem la dungeon. Va, com vaig dir... Com vaig dir, anirem a pel boss avui. Encara que no arribi al nivell 6, ho intentaré. És que aquell explota, tio. No el vull atacar cosa a cosa. Buah, és que sóc burro. Pensava que no el mataria d'un hit. Vale, tirarem avall. Sumi. Sí, hi ha un altre cofre, per lo que se ve. A la gas station. Oh, yeah. Nivell 5, Dash attack. Hòstia. Això sí que mola, Ui, m'he caigut. Ahà. Mola. Mola. I encara no hem fet tota la dungeon. Va, l'acabarem. L'acabarem. Que no se diga. Però passaré bastant dels enemics, ara. Perquè ja tinc el nivell 5, que és el que volia. Xacalaca. Vale, cap aquí. Em falta. I un altre cofre, hòstia. Que bé, no? I aquí no sé per què sempre hi ha dos trastos d'aquests. Però crec que els dos fan el mateix. Així que no sé, bastant... Suposo que és... No ho sé per què, és la veritat.
Per quan jugues 2 persones, si és que es pot. No ho sé. Vale, baixarem cap aquí baix. I... aviam què hi ha. I després anirem ja pel bosc. Que va tocant, que hi vaig dir que avui aniria pel bosc. I... Ahí va! I vull complir amb la meva paraula. No. Enemics nous. És de veric, Uf. Que cabron, no? New quest. Un altre sticker. Pues eso. Anirem al poble. A revelar els stickers. I després anirem ja pel box, em sembla. També podria mirar de pujar al nivell 6 i després anar pel bosc, però és que no sé si em donarà temps. Quina hora? Potser sí que em donaria temps, però... per donar-li una mica d'emoció, també. Aniré pel bosc tant quant. Això és molt fals. I m'enverina igual. Serà. Sticker upgraded. Quin? Shellbring. Quin sticker m'ha augmentat? Cap que jo sàpiga, no? En fi. I amb cap on era el poble? Vale, tot cap allà.
Hòstia. Tu ets nou, eh? Collons. Quines hòsties per ser... Crec que és el primer que pillo, perquè els altres no els he pillat. Crec que han fugit de mi. Jo pensava que els estava capturant, però diria que no. Aquí hem d'anar. Que tinc varis còdics d'aquests per revelar. No en tinc més. Vale. Bo. Això està molt bé. Això ja ho tinc. Aquest m'agrada bastant. Sí, pillarem això, que fa que aguantant el... Ei, Pau! Ei! Que aguantant el tercer hit fa com un atac carregat. Anirem a comprovar això. Vale. Som-hi. I anem pel bosc, eh? Ja va ser hora, no? Ai. He minimitzat el joc i m'estaven picant. Burro.
faig una mica de spam, perquè segurament vagi com vagi. Vagi com vagi, deixaré l'stream després del boss. No sé si posar-me això... Això està bé perquè no, els projectils no em fan mal. Està bastant bé si estic a una sala que hi hagin molts enemics i tal. Però clar, això em dona 39 Elemental Resistance, que crec que és el danyo que em fan aquí, el d'això del boss. Bueno, de moment deixarem aquest. El que passa és que hem d'anar a dormir abans no arribi... perquè arribi el dia de la lluita contra el boss. Hem d'anar... Ara ja no rodo tant, perquè m'he canviat lo de rodar més per lo de poder fer un tercer hit carregat. Is my house, so... Primer dormirem fins la nit per veure si canvia alguna cosa, si vas al llit, si, no sé, algun tipus de progrés o... Imagino que no... Una mica de money. Vale, va, anirem... Passarem el dia... al final day. Let's face Mormo. Yes. Es posa interessant l'assumpte. Yeah. M'havia assustat. Wake up, wake up. Is it time to show ugly will? Que sí, que m'he de carregar. Anem a veure els Town Folks, que diu que em regalaran coses. Jo no m'ho crec perquè mai em donen res. Molts cabrons. Però bueno. Sí, ara si moro sí que canviarà el mapa. Si moro dins de la mazmorra, sí que canvia el mapa. Sí, sí. La gas station no sé on és. No l'he vist encara. Podríem anar al motel aquest. Aviam què ens poden... de què ens poden servir. Et donaré... això. Va. No sé si anar al motel, perquè crec que queda allà a la dreta del tot. I ara mateix no sé què em donaven allà, però poder pot ser algo útil. Va, hi anirem. Així tot Fast and Furious.
Ah, i aquí també hi havia d'anar. Perquè per la tablet aquella que he trobat. Sí, ara si moro sí que estic ben cardat. Ai, Dios. Som-hi. No em deixes anar cap allà. Vaya ratota, no? Però aquí sí que aniré, tio. Aviam si puc comprar-me alguna útil o millorar-me alguna. Hòstia, això està bé. Però primer vull mirar si em puc millorar alguna. No upgrades. Que sí que no upgrades. Vale. Això ho vull. Això sí que ho vull perquè... Hòstia. Això està molt bé. Guarda, no? Transformes en un héroe enorme. Això podria anar bé, Però bueno. Es farà el que es podrà, tu. Vale. Som-hi. Ha entrat gent ara? Pot ser. Doncs si heu entrat ara, arribeu en el millor moment. La veritat. Manifesteu-vos. Estic anant a pel boss. Per si hi ha algú nou en aquest joc, si mors a la mazmorra del boss, has de començar de zero. Ve a ser una mica roguelike, però no ben bé. Si la casques fora de la mazmorra, et treuen pasta i reapareixes a casa teva. El qual no sabia quan vaig començar a jugar i quan em van matar per ahí vaig dir, soc burro, hauré de començar de zero, però no. No és tan cabron el joc. I pots tornar a començar de zero i al principi tens només 3 personatges. Un d'aquests és el robot. Després hi ha com un cavaller típic i una noia. El robot té un yo-yo, que és com una arma que va i torna, com la Q de la Civis, no sé si jugueu al LoL. El robot té això, la tia té un arc i el cavaller principal no sé què tenia, però em sembla que no tenia res especial, era el més bàsic. Bueno, sí, no m'expliquis contes. Em vull carregar el boss i ja està. Crec que sóc un nivell per sota del que hauria de ser per carregar-me aquesta dona, perquè sóc nivell 5 i el boss és nivell 6. I el lloc, la mazmorra en si és de nivell 8, o sigui que... faré el que podré, vale? Soc bastant manco. Això poder m'hauria d'haver pillat algun altre sticker, realment. Ara no puc tirar enrere, no? Merda. M'hauria d'haver pillat algun altre sticker perquè aquest és útil quan farmeges enemics randoms. Però... joder. Vale, això que m'acaba de passar és perquè jo ara estic tirant cap amunt, no? Per creuar cap a l'altra banda.
I el lògic seria seguir tirant cap amunt, però clar, si ara tiro cap amunt, torno enrere. Típic dels jocs de mazmorres. Vale. El que faré és atordir-vos. Perquè després us faig crítics. Bueno. De moment sembla prou assequible la mazmorra. Tot i que em superen en nivell aquests enemics. Són bastant fluixets. Realment. Provaré l'arc. Bum! Hòstia, carta bona, hòstia, l'arc. Pensava que no. Però sí. Vale. Som-hi. Som-hi que hi falta gent. Hala. Vale, aquest. Hola. No la puc atordir, aquesta. Però seràs? La gata aquesta és... saco. Cabrona, i t'has caigut. I tornes a aparèixer, i tornes a caure. Vaja. Ah, l'Ether crec que ja sé el que és. Crec. Crec que és el que t'atordeix. En plan, si et carreguen la barra d'Ether al 100%, els deixes atordits. Els deixes com més que atordits, com congelats. Pel que he entès, vaja. Em curo... Hauria d'haver pillat més objectes de curació. Vaja. Les fletxes són infinites, imagino, no? Perquè si no les estic gastant aquí com si... Oh, vaja. Això poder hauria d'haver començat a fer abans. Ui. Uf. Ui. Espera, em posaré la cosa aquesta d'atordir. Que m'ho farà tot més fàcil. Ui, no sé què estic fent amb l'altar aquest, realment. Que no, que... li vull donar aquest. No. Bueno, que ja prou, no? No parem d'aparèixer, tio.
Ah, vale, era això, no? I moren. Bé, m'imaginava que moririen tots. Això és l'Eder, aquesta barra lila. Quan se'm carrega del tot em quedo congelat i no em puc moure i he de trencar-ho. És que no entenia què era gaire l'Eder aquest. I tinc un d'això d'Eder jo també. El qual podem aniria bé. Però el foc també va força bé. Provarem. Això em fa tenir resistència a l'Eder, que poder més endavant em va bé. Ara em posaré això que els projectils no em fan mal, per si hi ha alguna sala amb molta penya, poder sudar dels que ataquen a distància. Oh! Hola! Burro. Està mirant el xat. Ui. Uf. L'Eder aquest em sembla a mi que no fa gaire mal. Què collons? Això està molt OP, Aquesta penya està molt OP. Per què no veig res, tio? Què fa que no veigui res? M'agradaria saber-ho. La veritat. No. No vull morir. No. Vale, aviam. Em vull posar lo d'atordir. Joder. Hòstia puta. Sí, tio. És molt xungo. He mort. Com pots apreciar. Era molt xungo, tio. És que es posava super fosc. I amb aquests dos aquí perseguint-me a saco, que em zurraven a dos bandes. Estava intentant aturdir-los, però és que a més no s'aturdeixen aquests. Suposo que perquè són de nivell 9, jo soc nivell 5, i és com que no els afecta... No els puc aturdir amb la pota aquella, tio. I se m'han cruspit, ben cruspit. Rip, sí, tio. Rip total. Tela. Bueno. Hòstia. Que apareix la deessa, tu. Aquí estem un altre cop. Your study is about extinguish. But it's light cushion again. Sometimes you don't have any celestial essence. Em pot reviure la Serenity, tio. Ja ho deia que era la deessa de les sorpreses placenteres. Quan necessites? Li he de donar... Ah, vale,
Pues això estaria bé. Això també. Això també. Què més vull? Això... Això... Les bombes... Això... Les mines remotes... Això també... No sé si em servirà d'alguna cosa gastar-me tot això, la veritat. Però bueno, ja he començat. Una decoració... Ja està, tio, ja no puc gastar més, aviam. Doncs poder no em reviu a la mazmorra, o sí? Poder simplement... Vale, no. No reviuré la mazmorra. Pensava que sí. Però no. Vale. Doncs tornem a començar, tu. Quin trio? Quin puc triar? Sí, merci. Doncs ens veiem per aquí. Sí, jo també marxaré ja. Triaré el pròxim personatge i marxaré, també. Merci per passar-te i fins la pròxima. Demà no sé si faré streaming, poder no, ja ho veurem, però dilluns segur. Segur. Crec que aniré amb aquest, perquè té aquest poder tot fort que fa que et transformis en un heroi enorme allà i pot estar molt bé. Sí, anirem amb aquest. Yes. Que vagi bé, anònim. Ens veiem per aquí. No sé si hi ha algú més. M'imposa que hi ha varis viewers. Però com que ningú xerra pel xat no sé si estic sol o no. Doncs som-hi. Això pot ser l'hòstia, la veritat. Hòstia, m'està agradant molt aquest joc, Sincerament. Crec que és bastant l'hòstia. Perquè és com que al morir perds el progrés que tenies, però no del tot. I mola que no hagis de començar de zero al 100% i que puguis com anar millorant i que cada cop que moris potser tinguis un nou heroi per provar, no sé, m'agrada molt.
Poder aniré per aquests ítems, la pròxima. Potser sí, potser sí. M'agradaria provar el poder aquest. Oh yeah. Ala, i soc nivell 5. Soc nivell 5 encara, tio. Això poder no m'agrada tant, perquè ho posa molt fàcil, no? O sigui, no has de recuperar amb progrés. Bueno, clar, poder seria una mica frustrant que haguessis de recuperar tot. Però entenc que el mapa sí que és nou, no? És completament nou. Sí. Guai, guai. Mi gusta, mi gusta. I això on ho hem de fotre? Sí que no hi ha pas cap dungeon d'aquestes. Que jo sàpiga. Poder alguna tomba? Ah, ja. Vale, guai. Bueno, no sé si hi ha algú per aquí, però ho deixarem ja, que a les 7 he d'anar a treballar i vull descansar un ratillo abans. I bueno, moltes gràcies a tothom que hagi passat per aquí, i demà no sé si podré jugar o si tindré ganes de fer stream sent un diumenge, però bueno, si d'això ens veiem per aquí, ja ho faré saber pels grups de Gaming Cat i això, si faig streaming. I si no, bueno, si no teniu molts altres streamers de Gaming Cat que segur que algú faran, algun o altre. Vale, va. Ho deixarem per aquí. Demà sí que ja, amb una mica de sort, sí que ens carregarem el boss, de demà no passa. Què fa això? Mola. Mola, mola. Bueno, va. Ja està. Ho deixem aquí. Em posa que hi ha 3 persones veient-me, però no sé, com que ningú diu res al xat, no sé si creure-m'ho. En tot cas, l'ho dit, si demà faig streaming ho faré saber, i bueno, si em voleu seguir, demà si faig streaming ja us avisarà, o ja ho veureu si us connecteu a Twitch. I això, que vagi molt bé. Ciao, ciao. Detener transmisión.